Llavors, des de sempre, havia volgut ser un aventurer. Vaig aconseguir anar amb caiac, és a dir, treballar al riu, que era el meu somni de tota la vida, i amb bicicleta, esquiar i totes les activitats que es poden fer en una temporada normal aquí al Pirineu. Una cosa que personalment m'omple molt és que jo vaig vindre aquí buscant el riu i que després de molts anys he aconseguit transmetre aquest amor i aquesta passió als meus fills, cosa que em fa superfeliç. Des de fa força anys ens dediquem a portar viatgers i a ensenyar-los el Pirineu. No el Pirineu de qualsevol manera. Els hi volem ensenyar el Pirineu que ens va enamorar a nosaltres fa molts anys. Ens agrada explicar la versió més bona dels Pirineus, la versió que ens apassiona, la versió local.